Bueno, per què, per què, estudiar la Revolució Espanyola dels anys 30 i, en general, per què hauria un, un militant, no? un revolucionari, d'estudiar la història no? en general? Quina, quin valor té per a nosaltres? Doncs nosaltres això no, no ho fem com a, per interès eh, acadèmic, no? per curiositat, ni tampoc com a un exercici de, de nostàlgia. Nosaltres estudiem eh el passat, en particular el el passat de les de les revolucions per extreure les lliçons que ens han deixat els les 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 generacions eh prèvies, no? Eh és fonamental entendre, no, les dinàmiques, la mecànica dels processos revolucionaris. Eh tots tenen les seues particularitats, però també veiem que sempre hi ha trets eh compartits, no, entre tots eh, els episodis revolucionaris de de la història realment els, els no, que van protagonitzar la primera revolució socialista exitosa no, de, de la història van poder, jo crec que van tindre èxit en part eh, degut al seu anàlisi no, molt pormenoritzat de les experiències eh, revolucionàries a Rússia l'any 1905, la revolució fracassada d'aquell eh, any, eh, però també eh episodis previs, no, com, com foren la la comuna de París del del 1871 o la revolució francesa. I nosaltres hem de fer hem de fer el, el mateix, aprofitant, no, que han passat més de 100 anys de la revolució russa, més d'un segle, no, ple de d'experiències eh que que ens ofereixen moltes lliçons i entre aquestes experiències, una de les més importants, o pot ser la més important, diria jo, eh, és precisament la revolució espanyola dels anys 30, la revolució i la guerra eh, civil, eh, que com veurem, doncs, són, és un període extremadament ric eh, i, i del qual podem extreure moltíssimes eh, conclusions que, que ens ajuden a preparar-nos per a les lluites, lluites d'avui i per als esclats eh, revolucionaris que, que s'estan preparant no, al caliu de la crisi capitalista. Eh, llavors, doncs, jo crec que ens hem d'ubicar no, una mica en el, en el període del qual estem eh, parlant. No? Eh, fa cent anys, no, a començament del segle XX, Espanya era un dels països eh, més endarrerits d'Europa. De, no? eh, anava a la cua no, de la resta de, de potències eh, europees, no? almenys a, a Europa Occidental, eh, perquè la burguesia a casa nostra mai havia pogut dur a terme una revolució liberal exitosa com, com, les que, com les que van tindre lloc a països com França, o Holanda, Anglaterra. I en molts sentits, els problemes més acusients que tenia la societat espanyola de llavors eh, no eren qüestions directament vinculades no, al, al, al capitalisme, sinó que eren eh, el que els marxistes anomenem tasques democràtiques burgeses. És a dir, problemes no, que formalment podien ser resolts no, dins del marc del, del capitalisme sota la direcció de la, de la burguesia, com havia sigut el cas, eh, doncs, per exemple, a la revolució burguesa de, de França. No? De quin tipus de problemes estem parlant? eh, eh bueno, en primer lloc, tenim la qüestió de la terra, Eh, a muchas regiones ¿no? de España, en particular al sur, a Andalucía y a y Extremadura, eh, existía un sistema latifundista ¿no? en que eh, enormes isendes estaban en manos de una colla de, de grandes terratinenses, mientras la mayor parte de la población rural, ¿no? que representaba doncs, la, la mayoría demográfica, la mayor parte de la población rural doncs, eh, era explotada ¿no? como a mano de obra barata, ¿no? como a Jornalers. o en el millor dels casos havia d'arrendar una parcel·la de terra no? o, o fins i tot tenia una petita parcel·la però que no donava per, gairebé no donava per, per viure. No? Eh, I fins i tot doncs, a regions on la distribució de la terra era una mica més igualitària, eh, doncs, també trobem una situació de subdesenvolupament molt marcada i també trobem romanalles del, del feudalisme, no? en realitat, que no havien, no havien sigut eh, abolides encara. Eh, a casa nostra, no? a Catalunya, teníem el, el fenomen de la rabassa morta, que era doncs, el, el pagament d'una renda per part dels camperols als eh, vells eh, propietaris, no? una renda que s'anava sa, reproduint de generació en, en generació, que també existia en no? altres, altres regions d'Espanya, no? era coneguda com, com els, els furs no? a, altres, eh, altres indrets. Eh, doncs, eh, era necessari no, dur a terme una, una reforma agrària eh, que trenqués no, de socarrel amb aquesta situació d'injustícia no, i, de, i de latifundisme i de subdesenvolupament eh, rural, que a més era un entrebanc per al creixement de la indústria no, i de les ciutats, no, en la mesura en què no hi havia un mercat eh, intern no, eh, substancial, perquè els camperols eren molt pobres, no? i el seu poder adquisitiu depenia dels, d'altibaixos de, la, de la collita, doncs no es podien desenvolupar indústries d'escala eh, i, un, i una veritable indústria moderna a la, a la ciutat. No, eh, no és l'únic factor no, que explica el subdesenvolupament industrial d'Espanya, però sí que és una qüestió eh, important. No? Per altra banda, eh, l'Església, no, que, que havia estat trencada, per exemple, al, al nostre país veïn, a França, no, per, la, per la Revolució Francesa, el seu poder havia estat Eh, suprimit, a casa nostra eh, gaudia d'una influència tremenda, no? En el pla polític, en el pla social també, sobretot mitjançant eh, el seu monopoli no? de l'educació, eh, però també l'Església era, era un factor econòmic de primer ordre, eh, una gran propietària de, de terres, de, de propietats immobiliàries, Eh, I també amb interessos al món de les finances i de, i de la indústria, també. Eh, I diguem que, paral·lelament amb aquestes institucions, no, el latifundisme, l'església, tenim un estat eh, que és, doncs, malgrat, no, malgrat que, que existira no, una, una, una monarquia parlamentària, no, constitucional, A España a fin cop de estado de primo de Rivera no en 1923, realmente el estado español eh, no era no tenía de democrático, no era un sistema dominat por unas pocas familias no unas oligarquías políticas no organizadas en los partidos eh, liberales y conservadores no que se alternaban al, al poder eh, que un, un poder no que a nivel local requeja sobre la figura del, del, del cacic, no? l'home fort no? que determinava les, les, eleccions. Hi havia una situació estructural no? de frau eh, electoral eh, i este, aquest sistema polític eh, es, sustentava no? sobre una burocràcia també totalment ineficient, corrupta, que actuava com a un llast eh, per al desenvolupament nacional. No? molt centralitzada també a Madrid, eh, hipertròfica no? eh, i que calia reformar no? naturalment eh, per poder doncs, per, per que el, per, perquè el país pogués eh, avançar. I al capdavant d'aquesta burocràcia i d'aquest estat, naturalment, era la monarquia borbònica, no? eh, que, que a més va, era còmplice no? del cop d'estat de Primo de Rivera i que va suprimir fins i tot aquesta, eh, aquesta Constitució molt limitada no? de la restauració borbònica. Eh, I en qualsevol cas, tot i que formalment hi havia una Constitució fins al, fins al 23, eh, el, els governs de torn, cada cop que hi havia una crisi profunda no? i cada cop que hi havia una situació d'un de, doncs de desafiament no? al, a l'ordre establert, el, els governs eh, suprimien no? molt sovint les garanties constitucionals, establien l'estat d'excepció de, que permetia exercir una, una repressió totalment desmesurada. No? Eh, també, diguem, una altra institució de l'Estat molt important era l'exèrcit, un exèrcit, novament, enormement parasitari i ineficient, on el cos d'oficials gaudia de grans privilegis i era, a més, un cos d'oficials totalment eh, inflat. No? Eh, a a, a l'Estat espanyol, havia, no, a, a la vetja no, de, la, de la Segona República, havia ofici havia un oficial per cada sis eh, soldats, no? És una és el triple del que trobem a països com a com a França, no? I a més de ser un un llast, no, per a les finances públiques, no, per a la hisenda, també era un exèrcit doncs, incapaç, no, de fer front a qualsevol tipus de de desafiament com havia quedat palès eh a la guerra de a Estats Units, no, el 1898, però també a la guerra de Marroc sobre la qual parlaré eh en un instant eh, perquè efectivament eh, també existia a Espanya una qüestió colonial a la petita colònia no? que, que tenia, que tenia l'estat espanyol al nord de, de Marroc, on una insurgència no? Dels, de les tribus berbers havia posat en escac al, a l'exèrcit. No? Això va quedar molt, molt clar a, a la massacre d'anual, on milers de soldats espanyols van ser massacrats per, per insurgents eh, irregulars i també, finalment, la qüestió nacional. A no? eh, d'altres països, la burguesia revolucionària havia pogut unificar de manera menys o menys estable no? i orgànica eh, el país no? i fundar una nació. Eh, a l'estat espanyol això, això no havia succeït. No? I trobem tendències centrífugues molt fortes no? i un sorgiment dels sentiments eh, nacionals a Catalunya, eh, a Euskadi i, i, en menor mesura, també a, a Galícia. Eh, això era un desafiament no? al, al, al poder constituït que des de Madrid eren incapaços de, de resoldre. L'únic que podien oferir, eh, com és el cas avui també, era eh, repressió. No? Eh, bueno, doncs, com veiem, aquestes, si prenem aïlladament no? i de manera abstracta aquestes qüestions, podríem dir que dins del marc del, del capitalisme, del sistema econòmic eh, i social actual, són coses que es podrien resoldre. No? Al cap i a la fi, per exemple, com ja he dit, a França, més o menys aquestes qüestions havien estat superades no? per, la, per la revolució burguesa de 1789. Però realment, els eh, més de 100 anys no? que havien passat, eh, 150 anys gairebé que havien passat des de la revolució francesa, no havien transcorregut eh, debades. De no? Eh, havia hagut canvis eh, importants que canviaven totalment l'esquema Eh, de, la, de la revolución ¿no? de la política nacional en primer lugar ya no estén parando de la burguesía revolucionaria ¿no? de, de Francia ¿no? una, una burguesía relativamente joven eh, descentralizada no eh, o no operaba un libre mercado no que en cada tenía spy para ayudar a un papel progresista desarrollando las fuerzas productivas y una burguesía que a mes estaba eh, clarament diferenciada de les elites eh, de l'antic règim, no? les, les elites eh, feudals no? I, del, i de la monarquia absolutista. A Espanya això ja no era el cas. No? El desenvolupament del gran capital, no? el capital monopolista, el capital financer, eh, el que Lenin anomena no? l'etapa imperialista del desenvolupament capitalista, no? caracteritzada per aquests grans monopolis no? que operen a escala nacional no? i fins i tot eh, internacional, aquest gran capital realment el que havia fet era lligar tots els diferents sectors eh, de l'economia. Els diferents sectors de de l'elit estaven totalment eh, units per, per vincles eh, econòmics, vincles sobretot eh, financers. El que trobem és que els grans terratinents invertien també en indústria. Eh, els industrials alhora compraven eh, terres no? o, o o prenien hipoteques no? per a, per a, per a, per a obtenir terres. Eh, els fills de la burguesia anaven eh, a, a, al cos d'oficials, no? a, treballar a l'estat. Realment el que trobem és que les, totes les, les, tota l'elit estava totalment estava unida no? eh, en un grau molt superior del que era el cas doncs, 150 anys eh, abans. No? Eh, I també, per altra banda, trobem una nova força, no, que no realment no, no va jugar un paper independent, no, a a la revolució francesa. Trobem un proletariat modern, no, malgrat l'endarreriment eh d'Espanya, sí que havia hagut un, de, un cert procés, no, d'industrialització, particularment a casa nostra, no, a, a Catalunya, però també a d'altres regions, i trobem una classe obrera eh moderna, no, concentrada en grans eh ciutats que tenia en les seues mans un gran poder econòmic, no, en la mesura en què era ella no, la que controlava les palanques fonamentals de l'economia capitalista, i el que trobem és que fins i tot els sectors més liberals, no, més reformistes de la burguesia, no, que, es, que se sentien més asfixiats no, per, pel caràcter eh, endarrerit no, de l'estat espanyol, fins i tot aquests sectors, quan es tractava no, de lliurar una lluita contra l'estat, sempre s'espantaven no, de la intervenció de la classe treballadora no? en els esdeveniments i acabaven aliant-se amb, amb la reacció. No? Això no era una qüestió hipotètica, sinó que ho podem veure molt clarament en el preludi de la Guerra Civil Espanyola, que són els anys de la crisi de la restauració entre 1917 i 1923, un període que comença amb un intent eh, de dur a terme una revolució liberal, no? burguesa, un procés encapçalat pel, pel polític burgès català, no? eh, Francesc Cambó, però realment Cambó, davant de l'entrada eh, en, en escena dels treballadors, es va espantar i, com deia, es va liar a, a la, reacció. Això, de, de tot això, quina conclusió extreiem? Doncs que realment una revolució burguesa a l'Espanya dels anys 30 era, havia esdevingut impossible. Eh, la burguesia inevitablement jugaria un paper reaccionari i qualsevol avenç s'havia de fer no sols sense la burguesia, sinó contra ella. Eh, I havia de ser el jove proletariat urbà, que als anys 30 ja representava el volcà d'un 25% de la població, aquest proletariat havia de poner-se al capdavant de totes les capes oprimides de la població, en particular dels camperols pobres, eh, per dur a terme aquestes tasques democràtiques, no democràtiques, la democrà... no purgar de l'estat d'elements corruptes i reaccionaris, eh, abolir la monarquia, la separació de l'església i l'estat no? i trencar els privilegis eh, dels capellans, la reforma agrària, totes aquestes qüestions, però inevitablement això implicaria també un atac eh, a la propietat privada de la burguesia i aquest procés eh, aniria eh, contra el capitalisme en el seu conjunt. No? I, I allò que començaria no? com una revolució fonamentalment democràtica, assumiria molt ràpidament eh, un caràcter eh, socialista. Això és, novament, també aquestes idees no són hipotètiques. Això és el que va passar a Rússia no? eh, l'any 1917, un país també molt, a, bueno, a, la cua no? totalment d'Europa, eh, que no havia experimentat una revolució burguesa, però on la burguesia va mostrar-se totalment incapaç eh, de resoldre qualsevol dels problemes no, de la societat eh, russa d'aquell moment i va ser el proletariat organitzat en els soviets i amb els bolxevics al, al, al capdavant els que van resoldre les qüestions democràtiques i van anar més enllà establint eh, un règim obrer no, i abolint el, el capitalisme. Eh, bé També d'això podem passar no, a estudiar ja els esdeveniments tal qual es desenvolupen no, a partir de l'any 1931, Amb la caiguda de la, de la monarquía y de la dictadura ya no pas de primo de rivera no de su sucesor que era Damaso berenguer eh, no primo de rivera había pogut con tindre ¿no? les, les contradicciones mitchanzan la represión sabía establecer no después de aquel periodo ¿no? que ya es mental de la crisis de la, de la, de, de la restauración borbónica eh, pero realmente a finals dels anys 20, sobretot al caliu no, de la gran depressió del, del capitalisme no, que, que afecta tot el sistema a escala internacional, veiem una revifalla no, del moviment obrer, de les protestes, de les lluites. El règim perd fins i tot el recolzament de la petita burguesia. Això es reflecteix molt bé en la revifalla també del moviment estudiantil, les protestes dels intel·lectuals. Hi ha divisions no, al sí de, de la classe dominant i això porta cap a l'establiment de la Segona eh, República. Quin caràcter tenia aquesta Segona República? Doncs per als reformistes no? i també per als estalinistes, això representava la gran possibilitat eh, de que Espanya es desenvolupés en línies democràtiques, parlamentàries, no? en línies de la democràcia burguesa, no? al cap i a la fi, eh, i que va ser, diguem-ne, la intervenció de, de Hitler i de Mussolini no? i el caràcter, doncs, eh, retrógrado ¿no? y, y, y profundamente reaccionario del exército, ¿no? Anfranco, eh, el que es que va a descarrilar que proceso, ¿no? Nosotros no podemos estar de acuerdo con esta postura. Realmente la Segunda República estaba condenada desde el principio y Show en Tenem, si partimos desde estas premises que ya he explicado, ¿no? Que realmente desde del marco del dominio de la burguesía no es podían resolver los problemas básicos ¿no? de la sociedad. espanyola, no? com, veurem, com veurem a, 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 continuació. Llavors, realment, la Segona República era una mena de taula, taula de, de salvació momentània no? de, la, de la burguesia. La monarquia estava totalment desacreditada, Primo de Rivera havia caigut, eh, doncs era una forma no? de tractar de rentar-se la cara eh, i de reconduir la situació d'alguna manera no? per, a la, per a la burguesia, però realment aquest règim estava condemnat i les perspectives que tenia Espanya en aquest moment eren o bé la revolució proletària o bé la reacció eh feixista no? més més eh més salvatge i més eh fosca. Eh, i i efectivament es forma inicialment un primer govern que parteix d'aquesta postura ingenua que ja és mental, no? El primer govern de la Segona República era la bueno, que va protagonitzar l'anomenat Vieni Progressista, eh, no? un govern que es forma a finals de 1931. Eh, és una coalició entre republicans d'esquerra i eh, el, el PSOE, no? el Partit Socialista. I realment tenien aquesta idea no? de que ara hem de fer la revolució burguesa i hem de resoldre els problemes, els problemes democràtics eh, del nostre país. Però corroboren aquesta, eh, aquesta anàlisi no? que, que, que he fet no? fa, fa uns instants, uns instants no? realment van ser totalment incapaços de eh, complir amb qualsevol de les principals eh, promeses que, que van fer. S'ha de dir que aquest govern eh, va rebre un recolzament significatiu dels treballadors, dels camperols pobres, de les classes mitjanes empobrides també. Hi havia, molt, havia moltes il·lusions no? inicialment sobre, sobre la, la república. Eh, però realment aquestes il·lusions es van veure frustrades molt ràpidament. No? Eh, per exemple, no? la, la reforma agrària, van fer plans, van parlar-ne molt, però eh, no, no van fer res de, de concret. No? Tampoc eh, amb la desamortització de les propietats de l'Església, eh, amb, amb la purga de l'exèrcit, Realment, aquest govern es va dedicar a fer coses eh, simbòliques en un context, com deia, de profunda crisi econòmica en el marc eh, de la Gran Depressió, on també veiem una revifalla no? del moviment obrer, de les protestes, de les vagues, vagues que aquest govern, en general, eh, va reprimir amb, amb mà dura, emprant les mateixes eines del vell, eh, del vell, de la vella dictadura de Primo de Rivera i del règim de la, de la restauració. Realment, l'aparell de l'estat havia, havia estat heretat de, de, de l'antic règim. No? Em, I en, aquest, en aquesta situació el que trobem és una polarització no? eh, cap a l'esquerra, però també cap a la dreta. Eh, la burguesia, el sector, els, almenys els sectors més eh, reaccionaris no? de la burguesia, es van impacientar molt ràpidament eh, aquest, règim, aquest nou règim republicà no? i constitucional es mostrava incapaç no? de... de d'apaigavar, no, no? no, no sols d'apaigavar, d'aixafar eh, les protestes obreres, no? la situació de, de caos social que, que trobem, eh, i van protagonitzar el primer intent de cop d'estat eh, militar, no? l'estiu del, del 32, l'anomenada Sanjurjada, protagonitzada pel, pel general Sanjurjo però alhora, no? I, i també s'ha de dir que políticament veiem una radicalització dels partits eh, burgesos cap a la dreta amb el sorgiment d'un partit que podríem titjar de protofeixista, no? la, la Confederació Espanyola de Dretes Autònomes, no? la, la SEDA, eh, que va, va assolir un recolzament important entre la burguesia i la petita burguesia en aquest període. Alhora, però, com deia, la polarització també es produïa cap a l'esquerra. Eh, en particular els anarquistes, sobre els quals parlaré més eh, en uns instants, que inicialment havien acceptat, no? havien, havien, havien proposat una treva, podem dir, a la, a la República, ara li van tornar a l'esquena de manera violenta i a començaments de 1933 eh, van protagonitzar una, un seguit d'aixecaments. Eh, el més conegut és a Casas Viejas, no? a Andalusia, on, van, on la terrible repressió duta a terme per la Guàrdia Civil eh, va provocar 26 morts, però també a casa nostra van, van haver intents eh, insurreccionals que naturalment van fracassar en la, mesura en que estaven aïllats, no estaven ben, ben preparats, eren, eren aixecaments eh, suïcides, no?, realment. I també a casa nostra, sobretot a dalt Llobregat, però també a Barcelona, veiem intents d'insurrecció anarquista però realment no eren només els anarquistes. També això, la, aquesta tendència insurreccional també reflectia un determinat, eh, una determinada frustració de la classe treballadora envers aquest primer govern de centre esquerra. Eh, I així les coses, els eh, republicans i socialistes, no, aquesta coalició d'Azanya, de, de Azaña, no, de Manuel Azanya, va col·lapsar no, a, a finals de 1933 eh, i la dreta va guanyar aquestes eleccions no, eh, de novembre de 1933. Eh, el primer govern, le, le, Alejandro Lerús, no, va formar un, un govern, ell era un polític, era, en realitat venia del republicanisme radical no, i esquerrà, podríem dir, però en aquests anys va pro protagonitzar un gir a la dreta molt notable, no? Eh, i no només això, sinó que la CEDA, aquest partit protofeixista que ha esmentat, també va obtenir un recolzament important eh, i les rus que estaven en minoria eh, inevitablement van engegar negociacions per formar una coalició amb l'extrema dreta. Eh, aquesta victòria de la dreta no ens hauria de sorprendre gaire. Eh, es produeix en un context de desmoralització no? eh, de, la, de la classe treballadora, després de l'experiència d'aquest primer govern reformista que va ser incapaç no, de, de complir eh, les seues promeses. Eh, no pas no, Això ho hem d'enfatitzar. no pas per algun tipus d'error subjectiu o no, accidental, sinó precisament per aquesta qüestió de que sense atacar el capitalisme sense atacar la propietat privada amb mètodes revolucionaris era impossible resoldre els problemes eh, més eh, acuciants de la societat. Bé, doncs hi ha una determinada desmoralització, no? Eh, veiem, al llarg de la Revolució Espanyola, no?, que es prolonga durant, eh, durant sis anys, no?, més o menys, des del 31, o des del 30 fins i tot, fins a l'any eh, 37, veiem dels al, i baixos, no?, bastant, eh, bastant notables, no?, en, en, en determinats eh, moments, i això realment és un, és un tret de tots els processos revolucionaris. No? Mai no són una marxa triomfal, no? eh, una mica com presenten els estalinistes, no? per exemple, la Revolució d'Octubre. sempre són fruit de un seguit de, un seguit de, de, lluites, no? de passos endavant, però també de passos endarrere. I dialècticament les desfetes juguen un, un paper eh, formant no? I, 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 i elevant la consciència de les, de les masses. I això perquè la, la, la revolució és fruit d'un procés d'aprenentatge llarg. No? Les masses no aprenen eh, llegint a marx o a, o a Lenin, no es radicalitzen llegint el manifest comunista. No? Això és el cas no? amb, amb les avantguardes, amb els sectors eh, militants, però no pas amb la gent comú amb els, amb els treballadors eh, ordinaris, no? Realment la, les masses aprenen a través de la seva pròpia experiència, no? És, eh, inicialment comencen els seus processos de, de lluita no? i de reivindicacions amb il·lusions. Ho veiem l'any 1931, quan les masses van, eh, van rebre de manera entusiasta la, la república, quan van votar amb moltes il·lusions també els republicans i els socialistes, comencen amb il·lusions reformistes, i això és inevitable, no? perquè perquè busquen eh, la més curta i més indolora també per, eh, per satisfer les seues demandes bàsiques. No? I, i, és no només, I no només és a, a través de la lluita, a través de l'experiència, que s'adonen que eh, la, la satisfacció de les seues reivindicacions més bàsiques exigeix una lluita revolucionària i va en contra del sistema en el seu, en el seu conjunt. No? eh això ho veiem també eh molt clarament a la revolució espanyola. I efectivament aquesta desfeta parcial de de finals del 33 va ser només eh, momentània, perquè el que veiem és que eh la el triomf aparent de la reacció va va propiciar un procés molt, molt interessant al sí del del moviment obrer, de la classe treballadora i dels seus eh partits, no, de les seues organitzacions. Un procés cap a la unitat eh, en contra de la, de, la, de la reacció i també un procés de, de radicalització. I aquí hem de fer una petita pausa per estudiar quines eren les principals organitzacions de la classe treballadora espanyola en aquest moment. Trobem dues grans organitzacions de masses, de tradicions ideològiques no? molt diferents, molt diferenciades. Per una banda tenim la CNT, eh, la Confederació Nacional del Treball d'Orientació Anarcosindicalista, que tenia al capdavant eh, a la, la, Federació Anarquista Ibèrica, la FAI, que era com una organització d'avantguarda de, de no? Eh, dels, dels anarquistes organitzats, di, organitzats, dins dels sindicats de masses de la CNT. La CNT era hegemònica a Catalunya no? i també a d'altres regions, no? com al sud d'Andalusia, a, a, a determinades parts de, de València. La CNT era verbalment molt radical i probablement organitzava el, sector més militant del, del proletariat espanyol. Tanmateix, no basta no?, amb una predisposició radical, amb un desig de canviar el món, amb una indignació envers eh, l'opressió i l'explotació. Això no basta per, per fer una revolució no?, i per, i per, i per obtindre la, la victòria. Això ho veiem en el cas dels anarquistes. Era gent honesta, era gent combativa, representen la mayor tradición del proletariado eh, catalán en particular. Pero tenían una teoría que no, era, no, no estaba la alzada de la situación, no era bien. ¿no? Pero per entender el que estaba sucediendo. Realmente el que veíamos en los anarquistas es un profundo un profund impresionismo en aquel periodo. Eh, Batsegades ¿no? comencen a una ayuna de Melam la República, no entienden el carácter de clase. que té aquest nou règim, que continua sent un règim burgès i que, per tant, trairà les il·lusions que ha, que ha aixecat, eh, i molt ràpidament es van frustrar i van fer un gir cap al sectarisme extrem i cap a la violència insurreccional. No? Eh, aquest impressionisme reflecteix la, la manca d'una teoria clara per entendre el que estava passant, per entendre el desenvolupament viu i concret de la lluita de classes. No? Els anarquistes parteixen de conceptes eh, morals abstractes, no, contra tota autoritat, contra qualsevol tipus d'estat, eh, eh contra la política, no, contra els partits, eh per la per la per, per absolut, no? Parteixen d'això eh i és per tant, jo crec, una doctrina idealista que tracta de projectar eh la seva, no, aquests aquests preceptes sobre la, la realitat en comptes de derivar la seva teoria d'un anàlisi de la pròpia realitat viva. No? I el que veiem és que quan s'enfronten als esdeveniments eh, acaben totalment desorientats, no, no tenen una bruix, bruix, bruixola teòrica eh, adient. Parlarem una mica més d'això eh, en, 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 uns minuts. Eh, però n'hi ha prou amb dir que els anarquistes inicialment havien recolzat la república i ara, en aquest moment, l'any 33, havien trencat violentament amb aquest nou règim, no? No només amb la República, sinó també que havien adoptat una postura prou sectària de rebutjar qualsevol tipus de col·laboració amb d'altres eh, organitzacions obreres, no? Això és important perquè el proletariat espanyol estava dividit, no? Una part estava organitzat a la CNT i una altra part que organitzat al moviment socialista, que representa l'altra la, la, gran tradició eh, de la classe treballadora espanyola. No? El PSOE i, sobretot, la Unió General de Treballadors, la UGT, també organitzaven un sector molt important dels treballadors. No? Eh, I és notable que aquí, eh, sota la pressió dels esdeveniments, una part molt significativa de la militància socialista i, sobretot, a la UGT i encara més a les joventuts socialistes, que eren una altra organització de masses no? dels de, de socialistes, veiem un gir a l'esquerra molt radical no? després de l'experiència d'aquest primer govern eh, reformista, amb el sorgiment de tendències que nosaltres anomenem, anomenem centristes, és a dir, que vacilen entre una postura reformista i una postura marxista revolucionària. Eh, el centrisme no és un fenomen estable, no?, ni, ni que podem delinear no? de manera molt clara, entre els treballadors el centrisme és un pas eh, en el seu procés de radicalització cap a una postura nítidament eh, revolucionària. Eh, entre els dirigents té un caràcter sovint més cínic no? i el que busca és una mena de demagogia que el que busca és bloquejar el sorgiment d'un partit marxista revolucionari de, de masses. Això és el cas també al PSOE. No? Trobem que entre les bases hi ha una genuïna radicalització cap a l'extrema esquerra, eh, mentre eh, entre els dirigents de l'ala esquerra, en particular eh, Largo Caballero, hi ha una, una fraseologia molt radical, eh, però que amagava en veritat un desig de contenir eh, el procés de, de, de radicalització. Eh, tanmateix, eh, Largo Caballero va amenaçar no, amb eh, dur a terme una insurrecció en cas de que rus formés un govern amb, eh, amb l'extrema dreta de, de, la, de la CEDA. Eh, paral·lelament amb aquestes grans organitzacions, trobem grups més petits, però importants, no? que podríem anomenar partits eh, d'avantguarda. Tenim el Partit Comunista d'Espanya, eh, de caràcter estalinista no? i estretament lligat a, a Moscou, eh, que en aquest moment té una postura extremadament sectària no? i que s'ha aïllat Eh, d'aquest procés de, de lluites que ha començat amb la Segona República. No? Ells van rebre la Segona República amb la consigna de abaix la República burgguesesa, tot el poder als soviets, una consigna que era doblement equivocada perquè en primer lloc no hi havia soviets a, a Espanya. No? I en segon lloc, i relacionat amb això de que no hi ha soviets, hi ha grans il·lusions en la, en la República i aquest tipus d'agressivitat eh, aixecava una muralla, eh, amb, les, amb les masses. No? Eh, però s'ha de dir que en aquest moment els comunistes, no, sota la, la influència de Moscou, estaven començant a modificar la seva eh, postura. Eh, en parlarem d'això després, no? però abandonaran el sectarisme més o menys en aquest, en aquest període. No? Eh, tenim també l'esquerra comunista d'Espanya, que eren els trotskistes espanyols, era un grup petit, no? però que havia crescut, no? que comptava amb, amb uns centenars de, de militants, i el més notable d'aquest grup era que tenien les postures més correctes no? de tota l'esquerra espanyola, i això que dic no és un brindis al sol, no? perquè jo també soc trotskista no? i m'agrada en el... No? És, és, o podem corroborar estudiant les postures que van, eh, que van desenvolupar al llarg d'aquests anys. Los análisis y las predicciones, las perspectivas que van a trazar al de aquel proceso, es, va, es van cumplir gradualmente. No, ellos van a identificar correctamente la natura de clase de la Segunda República eh, y la, el carácter socialista que adoptaría inevitablemente la lluita eh, para la democracia, no, perdura per términos las tareas democráticas a, a España. Eh, Tammate era un grupo en postures molbones, pero que tenien una actitud una mica contemplativa. No? S'estaven produint grans esdeveniments al seu voltant, però no hi intervenien no? de manera audaç. No? Tendien a escriure no? anàlisis molt bones, no? també establien negociacions no? tratatives amb els, amb els, eh, amb els dirigents d'altres grups, eh, però no feien realment una, una feina de, de masses. No? Eh, I aquesta tendència tindrà conseqüències importants en una etapa posterior eh, en parlarem en una estona. I per últim tenim també un altre grup molt important, que és el Bloc Obrer i Camperol, que era una mica més gran, no? tenia uns milers de, de militants concentrats, sobretot a Catalunya, era un partit comunista, no? dirigit per Joaquim Maurín, que formalment era, tenia un taranà antiestalinista, eh, però que no era pas trosquista i tenia, una, tenia una, un, un caràcter molt eclèctic. No? Eh, tenien tendències oportunistes, d'una banda, en particular l'adaptació al nacionalisme català, que com ara explicaré, es va, es va desenvolupar fortament en aquests anys, no? sobretot entre les classes mitjanes, va haver un, eh, un creixement no? dels sentiments nacionalistes i fins i tot independentistes. El bloc obrer i campelor es va lligar estretament a la petita burguesia nacionalista no? de Francesc Macià i de Lluís Companys, eh, doncs tenien aquest oportunisme, però també eren sectaris, no? Eh, per exemple, creant un moviment sindical paral·lel als grans sindicats de la CNT, no? En comptes de fer una feina de masses allà, eh, de tra tractar de conquerir els sindicats i lluitar contra els anarquistes dins del marc del moviment obrer de masses, el que feien era muntar el seu propi xiringuito, no?, sindical molt petit i molt aïllat del, del, del moviment general, no?, eh, bueno, els, eh, el, el, bloc obrer i camperol i l'esquerra comunista van llançar la consigna de, de les aliances obreres no? contra la reacció. Eh, era un front únic, eh, un front únic, realment. Eh, una, una plataforma per a una lluita pràctica conjunta contra eh, els reaccionaris i contra l'extrema dreta. No? Eh, aquestes aliances obreres són interessants eh, alguns eh, les, les van titllar de, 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 soviets o de soviets embrionaris, però no eren pas eh, soviets. No? Els soviets que van sorgir a la Revolució Russa eren assemblees de masses, no? comitès, eh, que recolzaven en les bases de la classe treballadora, no? Amb, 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 diputats electes des de baix, irrevocables en tot moment, i que reflectien, per tant, el sentiment de les, de les bases. Eh, les aliances obreres eren un pas endavant, eren un, un, representaven una plataforma per al front únic, per a la unitat tàctica, no? eh, la unitat en la lluita de l'esquerra, eh, però realment no eren soviets, sobretot perquè eh, eren escollits per les cúpules dels partits. No? Veiem negociacions des de dalt, no? els, els comitès centrals, els, els comitès executius, escollien delegats, feien reunions, però no hi havia realment un, un esforç per obrir això a les bases eh, de la classe treballadora. No? Eh, I això realment és el límit del procés de lluita que veiem l'any 1934 contra la reacció. Eh, com ja he dit, es parla molt no, d'un aixecament revolucionari en contra de la seda, en contra de l'extrema dreta. Eh, efectivament, aquesta perspectiva no, de l'entrada de l'extrema dreta al govern es va produir eh, i, per tant, realment es va posar sobre la taula un aixecament en contra d'això. Però va ser un aixecament que tenia una, la, amb, amb, amb la principal limitació de que va ser organitzat des de dalt i en particular eh, Largo Caballero i la d'Esquerra dels Socialistes van, eh, van imaginar, no? van, van preparar aquesta insurrecció com un afer eh, estretament militar, no? sense fer una feina política eh, entre les masses, no? des de baix no? i no pas eh, donant un caràcter massiu i orgànic a aquesta unitat de l'esquerra que era al cap i a la fi una unitat de les cúpules, no? De, de, les direccions del partit i no pas de les masses en el seu conjunt. Per altra banda, la segona limitació era que, com he dit, els anarquistes, que eren una força de masses, li van donar a l'esquena aquest aixecament en la major part d'indrets, amb l'excepció d'Astúries. No? Bueno, ja vi, veig que he parlat 40 minuts, eh, us, us pregue una miqueta més de, de temps. Eh, no, no, no trigaré massa, tractaré de, de resumir una mica el que passa després. Eh, però bé, bueno, eh, veiem no, que aquesta, aquest caràcter militar, burocràtic, no, podem dir, de l'aixecament del, del 34, va portar el seu fracàs a tot un seguit de, de llocs. No? També el boicot dels anarquistes d'aquesta insurrecció l'excepció és a Astúries, on aquí els anarquistes sí que s'impliquen al moviment eh, i aquí els treballadors són capaços de prendre el poder durant dues setmanes. Hi ha un règim obrer revolucionari a Astúries, no? la famosa comuna d'Astúries, que pel seu aïllament va acabar sent eh, aixafada i no? ofegada en sang per tropes dirigides pel general Franco, no? sota ordres de la Segona República. Eh, és interessant Eh, com es desenvolupen els esdeveniments a Catalunya també, on hi havia un altre handicap, no? Hi havia un altre, un altre, un altre entre, entrebanc, no? No només que els anarquistes no es van implicar, no es van mullar en aquesta insurrecció, sinó també que els dirigents de l'esquerra radical, i en particular Maurín i el bloc obrer i camperol, van eh, adoptar una postura de seguidisme envers els nacionalistes burgesos d'Esquerra Republicana, que controlaven la Generalitat. Eh, la consigna de la independència de Catalunya en aquest moment jugava un paper progressista, era una consigna eh, revolucionària, no? podem dir, però que no podia ser duta a terme pels nacionalistes petitburgesos, per la mateixa qüestió que, que avui en dia, no? perquè la, el dret a l'autodeterminació de l'estat espanyol és una tasca revolucionària i aquesta gent no la podia dur a terme. No? Podien fer molt, molta demagogia, molt de soroll, però al cap i a la fi que veiem és que companys va proclamar la República Catalana el 4 d'octubre, però va ser una proclamació totalment simbòlica, molt pareguda en realitat a la de, a la de Puigdemont no? el, el, el 2017. No? Però si la de Companys va ser una tragèdia perquè va arribar l'exèrcit no? i va, va reprimir, va ficar a, a Companys a, a, la presó, doncs la de Puigdemont podríem dir que va ser una, una farsa, no? eh, perquè ni tan sols teníem l'exèrcit espanyol a les portes de, del Palau de la Generalitat. Però bueno, aquesta política de seguidisme envers els petits burgesos va portar també al fracàs de la insurrecció a Catalunya. Tanmateix, l'èxit no, que van tindre els treballadors, a Astúries en particular, va ser important, no? va, va elevar la consciència de les masses eh, i sobretot va frenar, va, va, va barrar el camí a l'extrema dreta i al feixisme a, a Espanya. En aquest sentit, s'ha d'afegir una altra qüestió important no? que hem d'aplicar també a les nostres anàlisis avui en dia, i és que el procés revolucionari espanyol no era estretament nacional. Responia també a la lluita de classes a escala mundial. Eh, què està passant en aquest moment a tres països? El 33, Hitler ha pres el poder eh, sense disparar un sol tret, amb, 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 amb mètodes legals, no? constitucionals. El 34, els feixistes a Àustria, els feixistes Dolfus, s'imposen també de manera més o menys senzilla. No? Hi ha una petita guerra civil, però els treballadors són aixafats molt ràpidament. Els treballadors a Espanya i a Catalunya van, van estudiar aquests esdeveniments i van treure lliçons. No? Nosaltres, a casa nostra, no deixarem que aquesta gent es faci amb el poder eh, pacíficament i sense oposar resistència perquè menteix el perill que suposa el feixisme. Eh... Después de que esta insurrección fracasada ya un proceso nuevamente de desmoralización, pero que diadécticamente juega un papel también en, la, en el proceso de la ayuda de clases, eh, los trabajadores van a comenzar a extraer conclusiones en aquellos años, la nominada bien y negre, ¿no? un periodo de, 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 de represión durante el cual la reacción es va es a va imposar aparentemente. Eh, pero, sota la superficie, veían que sí que. els treballadors que havien participat als esdeveniments d'octubre del 34 van començar a pensar sobre el que havia passat. No? Van extreure lliçons també sobre el primer govern republicà socialista no? i tot això. Eh, I efectivament, ràpidament, va haver una, una revifalla no? del, del, del moviment eh, revolucionari. No? El 36 en particular, l'esquerra torna a guanyar eh, les eleccions. Ara no ho fan amb una aliança republicana socialista, sinó amb, una, amb un fenomen més ampli i, i fins i tot més eh, regressiu. No? Podem dir que era el front popular, eh, Una idea recolzada i impulsada de fet pels propis estalinistes que, com ja hem dit, van canviar radicalment de postura. Ara explicaré per què. Eh, el Front popular no només era un front únic, una col·laboració tàctica i no implicava ni tan sols eh, només els partits de l'esquerra o els partits del moviment obrer. Era un front interclassista eh, que igualia totalment el programa dels comunistes, no? eh, fins al mínim comú de denominador que, es podia, que, podia, que podia permetre una col·laboració amb els, amb els liberals. No? Era un programa totalment reformista, totalment limitat, era fins i tot més limitat que el dels republicans de 1931. Eh, Tanmateix, és notori que quan l'esquerra va tornar al poder eh, el febrer del 36, ara ja els treballadors no van fer com van fer el 31. No tenien il·lusions, no van esperar a veure què feien eh, els ministres a Madrid, si realment satisfeien les seues reivindicacions o no. El que van fer els treballadors és prendre la situació en les seues mans mitjançant l'acció directa. Van eh, assaltar les presons per alliberar els processos polítics del govern de les rus. Eh, els camperols van ocupar les terres. Els treballadors van protagonitzar una onada sense precedents de vagues, la primavera de 36, eh, per a imposar eh, les seues reivindicacions als, als patrons. Eh, Veiem veritablement una radicalització, no? eh, una presa de conclusions de tot el període eh, precedent. I aquí també el que veiem és que davant d'aquesta onada de lluita de classes, la burguesia ara sí es va passar totalment al bàndol de la reacció feixista. Eh, abans hi havia matisos dins de la classe dominant, entre diferents sectors de les elites. Ara ja veiem un corrent aclaparador de tota l'elit cap al feixisme. I això és el que va donar un caràcter molt diferent al cop d'estat de juliol del 36 del que havia tingut, per exemple eh, l'intent de COP de Sant Jurjo eh, quatre anys abans. No? Ara sí que veiem un COP que implica a tota, a tota la cúpula de l'exèrcit i a tots els sectors de la dreta eh, i de la patronal. No? Eh, I aquí veiem, novament, que la, el feixisme no era pas una, un caprici reaccionari de sectors dels generals o una cosa artificialment impulsada des de Berlín realment el feixisme era la reacció burguesa dels nostres eh, dies, no? i per combatre el feixisme, per combatre la contrarrevolució burguesa, s'havien d'emprar els mètodes de la revolució proletària. I és precisament això el que va passar. El 18 de juliol comença el cop d'estat de Franco eh, i us pregue 10 minuts més o 5 minuts més, farem molt ràpid, hem de, hem de veure les conclusions bàsiques no?, d'aquests esdeveniments també, no? més enllà de parlar del que va passar concretament. Bé, el 18 de juliol es produeix el cop d'estat eh, i hi ha un aixecament generalitzat dels treballadors eh, que va frenar el cop a la major part de, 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 de regions de, de l'estat espanyol. Eh, I no només això, realment el que, el que veiem és que l'estat republicà es va enfonsar, les autoritats legals van quedar suspeses eh, a l'aire, sense una veritable base, també en la mesura en què la, el seu monopoli de la violència es va dissipar en qüestió d'unes hores. Els sectors principals de l'exèrcit, de la policia, la Guàrdia Civil, amb algunes excepcions no? entre la base, es van passar al bàndol franquista eh, i els treballadors van resistir al cop prenent les armes, no? a vegades fins i tot lluitant amb pals i pedres no? contra els soldats. Eh, però el que veiem és un procés d'armament de la classe treballadora, formació de milícies, La República pierde el su monopolio de la violencia, pierde realmente el, el seu aparel, la seva maquinaria eh, estatal y queda suspesa al aire. ¿no? Y el que veía, el Yuyol del 36, es un poder obrer eh, de facto. ¿no? Lo único que, que, que faltaba era eh, eliminar las romanalles del BEI Estado republicano, las direcciones, eh, la cúpula ¿no? de la Generalitat y del gobierno central y, y realmente centralizar. aquest poder obrer incipient sota una nova autoritat revolucionària que dugués a terme una guerra revolucionària contra el feixisme. Eh, tanmateix, tot i que això estava implícit en la situació, no?, era la situació de facto, no? Diguem-ne que faltava la part de lliure, no? Podríem dir que faltava formalitzar un fe, una situació que ja era pràcticament eh, tangible, ja era real, però aquí veiem l'absolut la, fracàs de les direccions del moviment obrer, en particular els anarquistes, que van mostrar la banca rota de la seva ideologia no pas en debats teòrics, no, no pas en disquisicions no? sobre l'estat, eh, debats morals, sinó en la pràctica. Què van fer? Van dir, nosaltres som anarquistes, rebutgem el poder, no volem prendre el poder, i literalment li van dir a companys, segueix allà on estàs, al capdavant de la Generalitat, nosaltres el, el recolzarem bàsicament, no? Estic simplificant, però és el que va passar. Eh, I veiem que l'anarquisme en realitat és una ideologia de la col·laboració de classes, en el sentit de que si un, els anarquistes estan al capdavant d'una revolució obrera, que és el que van suposar els esdeveniments de juliol del 36, i no prenen el poder, eh, llavors veixen un buit que serà omplert per altres classes. I és el que va passar exactament. Va ser la petita burguesia de Lluís Companys, de Manuel Azanya eh, i companyia, que van omplir aquest buit molt ràpidament. No? I amb aquesta capitulació dels anarquistes veiem una recomposició molt ràpida de l'aparell d'estat eh, republicà que havia enfonsat totalment aquell estiu. No? I és que també una guerra civil exigeix una centralització del poder, no? una centralització del monopoli de la violència sota la direcció d'una classe particular. No? I aquí va ser la petita burguesia que molt ràpidament va minvar eh, el poder obrer establert eh, aquell estiu. Hem de dir també que el POUM va fracassar també en la seva tasca històrica. El POUM va ser la unificació entre els trotskistes d'André Nin, que van, van separar-se de Trotsky realment, i el bloc Obreri camperol de Maurín, no? aquest grup eclèctic del que ja he, he parlat. Eh, realment, bueno, no, no tinc temps de parlar sobre això, podem discutir eh, durant la, la, el debat, no? però realment van formar un nou partit, van trencar amb Trotsky eh, i també van fracassar el juliol del 36 en la mesura en què eh, doncs verbalment deien que sí, que s'havia d'anar cap a un nou poder obrer, però en la pràctica no van fer res per dur això a terme i el que van fer fou un seguidisme eh, cap als anarquistes. No? Deien, en la mesura en què els anarquistes tenen la majoria de la classe treballadora, nosaltres no podem disputar, disputar la seva autoritat eh, i hem d'esperar a que ells canviïn de, de línia. No? I això en la pràctica va portar a més capitulacions. No? Si tu comets un, un, un error no? i no el corregeixes, insisteixes en aquest error, acabes caient en una rampa relliscosa que et porta a més i més claudicacions. I Nin va acabar entrant al govern republicà de la Generalitat el setembre de 1936 com a conseller de Justícia. No, doncs no només van adoptar una postura passiva, sinó que van ajudar a la recomposició de la república Burguesa. Eh, els estalinistes, òbviament, estaven totalment amb la república burguesa i estaven al capdavant del procés de reconstrucció de l'estat burgès eh, de la manera més agressiva i més salvatge que podem imaginar. I això no era un error dels estalinistes espanyols, un, un accident, sinó que partia de les ordres que van rebre des de Moscou. Moscou, Stalin, el que volia era arribar a un pacte amb Anglaterra i França contra Hitler, i això exigia eh, presentar-se com un dirigent responsable, és a dir, un dirigent que no promogués la revolució d'altres països, i això va portar a que els estalinistes jugaren el paper el paper de botxins de la Revolució Espanyola, un paper obertament contrarrevolucionari. Bé, doncs veiem aquest procés de reconstitució de l'ordre burgès. Dos minuts. Reconstitució de l'ordre burgès, eh, inicialment de manera civilina, però a començaments de l'any 37 de manera cada cop més agressiva, no? sobretot, com deia, eh, amb, amb, els, amb els estalinistes actuant com a matons no? de, dels petits burgesos. Eh, I finalment veiem un enfrontament obert. Eh, la classe treballadora no anava a acceptar aquesta destrucció no? del poder que van conquerir el 36, eh, la destrucció de les seues milícies, els comitès de fàbrica, de fàbrica les col·lectivitats eh, agràries no? al, al camp, i així les coses, va haver un enfrontament final, el maig del 37, eh, les anomenades jornades de maig. No tinc temps ara d'aprofundir en, aquest, en aquest episodi, però n'hi ha prou amb dir que els treballadors van mostrar un enorme coratge, eh, van enderrocar el poder de la, de la República Burgessa a tot Barcelona i el moviment es va estendre a d'altres eh, ciutats. Eh, el, el 4 de maig, si no m'equivoco, o el 3 de maig, eh, el govern només controlava el Palau de la Generalitat, l'Ajuntament i una petita franja de l'Eixample. La resta de la ciutat estava en mans dels insurrectes. Però el proletariat no podia improvisar una nova direcció al caliu dels esdeveniments. No? Eh, la CNT i el POUM van mantenir aquesta línia covarda, la CNT de manera més explícita, enviant García Oliver i Federica Montseny a les barricades a exigir als obrers que tornassin al treball i que, i que desmuntessin les barricades, el POM de manera més vacil·lant, però també en línies generals van adoptar una línia derrotista, van acceptar l'autoritat del govern republicà i això va portar al fracàs d'aquesta insurrecció. Al cap i a la fi, i aquí ja concloc amb això, una revolució necessita una, una direcció revolucionària. És la principal eh, conclusió que podem treure de la revolució espanyola, que no va fracassar per la manca de poder, de coratge, de voluntat, d'energia dels treballadors, sinó per la manca d'una direcció revolucionària a l'alçada que pogués eh, dur a terme la revolució a una, a una victòria. No? Eh, aquesta, aquesta direcció no es podia improvisar, com ja he dit, no es podia improvisar el caliu dels esdeveniments. Van haver intents de formar nous grups eh, durant els episodis de maig, eh, però, però realment la formació d'un partit revolucionari exigeix molt de temps, no? la formació dels quadres, la preparació, conquerir un arreglament també entre, entre les masses eh, i, òbviament, la revolució no t'ofereix eh, aquest temps. No? És que la revolució espanyola és molt rica en esdeveniments i ho bé perds no? en, en anàlisi no? I, en, i, en, i, en, i en profunditat o, o t'has de centrar en una qüestió concreta o si no és, és bastant difícil. No? Però bé, bueno, jo crec que al llarg del debat hem enriquit molt doncs, les observacions que jo, jo he fet. No? En primer lloc, s'ha parlat sobre la qüestió... bueno, l'Òscar ha començat parlant sobre la desfeta a la Guerra Civil, el 39. La revolució acaba amb l'eixafament dels obrers insurrectes a Barcelona el, el, maig del 37, però la guerra es prolonga gairebé dos anys més, fins a l'abril del 39, eh, i la desfeta no, no ho he explicitat, no? però clarament és conseqüència del caràcter polític que va assumir la guerra. Allò que va començar com una guerra revolucionària, no? és, el que va, és així com es va aturar a Franco eh, el juliol del 36, amb mètodes revolucionaris i, i, a, i a través de l'armament de les masses i la creació d'institucions paral·leles eh, a l'Estat, a l'Estat republicà, no? institucions de poder obrer. Així és com es va aturar Franco a la mayor parte de la península en realidad eh, Tammany halló que va a comenzar con bella, como una guerra revolucionaria en contra del fascismo va a acabar convertirse en una guerra convencional en defensa de, la, de una república burguesa inevitablemente no? eh, inevitablemente inevitablement, eso conduía a la desfeta va a desmoralizar a los vitadores al, al, al pueblo no eh, I no només això, sinó que eh, la lluita va ser protagonitzada a partir del maig del 37 per les velles estructures o allò que, Roma, que, que quedava no? de les velles estructures de la república burguesa que de fet van acabar i això ho va predir Trotsky, van acabar traint eh, l'esforç de, de guerra. Eh, realment l'abril del 39 la república encara controlava una tercera part de la península. No va ser una desfeta militar, va ser el cop d'estat del general Casado, un general de l'antic règim que ha arribat a un determinat moment, va claudicar i va tractar d'arribar a un pacte amb, amb Franco recolzat per determinats sectors, els sectors més vacilants eh, del front popular. No? Era una recepta acabada, en definitiva, per a la desfeta i això, com deia Toni, va preparar el terreny per a la Segona Guerra Mundial. Eh... I aquí jo crec que hi ha una doble un doble fracàs no? de, la, de la, teori, la teoria estalinista. En primer lloc, no es podia eh, lliurar una guerra exitosa contra, contra la contrarrevolució feixista amb mètodes eh, democràtics bur burguesos, no? Amb, amb, els mètodes i, i, els, i els instruments de la república burguesa. Això no es podia fer. Però també era fals que es pogués incloure a Anglaterra i a França en un gran front contra Hitler, que era el que buscava Stalin amb la seva política a Espanya. a la revolución y así poder seduir a los imperialistas francesos y inglesos, bien, hoy que nosotros somos respetables si no eh, promovemos la subversión en York, ¿no? Pero eso va a ser un fracaso también, porque al capialafi, a la fin, Inglaterra y Francia, eh, tenían mes por a la Unión Soviética, que malgrado la seva de formación en cada era el producto, ¿no? de la Revolución de Octubre, y tenían mes hostilidad a la Unión Soviética, que no pas a la Alemania de Hitler. van signar el pacte de Múnich i Stalin al, al, al final, finalment va acabar fent un gir de 180 graus i va arribar al pacte Molotov-Ribbentrop. No? Eh, doncs fins i tot des, de la, des del punt de vista dels estalinistes, la política que van, que van seguir a Espanya va ser un fracàs total. No? I parlant també de la qüestió militar, A una guerra civil no es pueden, no es pueden separar mecánicamente, y aquí estoy respondiendo a la pregunta que fue a Tony, no es pueden separar mecánicamente las cuestiones militares de las cuestiones políticas, están íntimamente entrelazadas. Eh, una guerra civil, eh, la, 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 el método militar, ¿no? o la, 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 la dimensión militar, es una proyección de la cuestión política. Y hay ejemplos concretos de eso, ¿no? Eh, por ejemplo, aquesta insistència no? en, en, en lliurar una guerra convencional en defensa de la democràcia. Això, per exemple, va portar a rebutjar la possibilitat d'una col·laboració amb els insurgents eh, al Marroc espanyol, que de fet era el, el trampolí, era el, el punt de partida del cop d'estat de Franco. Eh, per què no van voler col·laborar els dirigents del Front Popular amb Abdelkrim no? I, els, i els guerrillers marroquins? Doncs perquè això hagués provocat eh, la reacció de l'imperialisme francès que controlava tot el sud del Marroc. No? Un altre exemple és que la república, el front popular, va negar-se a emprar mètodes de guerra de guerrilles o guerra no convencional eh, a la rereguarda dels franquistes. No? Això també, no? perquè ells volien lliurar una guerra respectable, una guerra convencional amb un exèrcit, eh, amb l'exèrcit de la república. No? Això també, òbviament, va ser un hàndicap militar important que flueix De la seva postura política. Eh, bueno, también estoy de acuerdo, con Alex, de que aquí este debate de un interés teórico, ¿no? como tal, de un interés histórico también, pero es relevante también para los nuestros estás, que es hoy en día, porque efectivamente la clase dominante y la adreta española también son hereus eh, de la contrarrevolución franquista. El Estado español actual eh, va a ser heredad hered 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 de la dictadura. Eh, I en realitat, la lluita no, per la memòria històrica, per la purga de l'Estat, per l'eliminació no, de totes les romanalles del franquisme, eh, és, ha de ser una part integral del nostre programa. Després entrem ja en un debat que estava prou interessant, que és la qüestió del doble poder i la qüestió dels soviets. Jo estic d'acord en que hi havia una situació totalment de doble poder a, a, a la, a la República l'estiu del 36, En particular a Cataluña. De fe no era ni tan solo un doble poder. Ya voy a he, he en la nueva charrada. La, la república burguesa no tenía eines per para ejercir la su autoridad. O si sigui, era, un, un, era un poder del sobreers, ¿no? el poder práctico estaba en manos de las milicias. Eh, tan Matej, a que esta cuestión formal de derrocar los políticos burguesos ¿no? y establecer, centralizar. eh, aquesta força, aquesta nova autoritat revolucionària incipient, el fet de que no es fes això és el que va permetre una reconstrucció de l'Estat i ja cap a, a, la vetja no, dels fets de maig sí que podem parlar allà sí d'un doble poder clar eh, on, on, tenim dues autoritats enfrontades. Però el juliol del 36 era un poder, doble poder, podríem dir, eh, doncs, ridícul, no? O sigui, eh, era estat molt per a muy fácil para la CNT, por ejemplo, eh, de, de, de haber preso el poder y no? haber tirado donde es una revolución plena. No? Eh, la cuestión de Soviets, Tammatesh, es importante, no? porque es ser que en la práctica el monopolio de la violencia era en Mans de los pero con ella no había una expresión centralizada de eso. Eh, sí que Sorgeshen... soviets embrionaris, jo diria. No? Jo crec que Jofre ha al·ludit això quan ha parlat no, dels comitès de barri que sorgeixen, els comitès de barricada, no? en particular, eh, juguen un paper molt interessant. No? Les pròpies milícies, eh, però sobretot els comitès de barricada, no? els fets de juliol. Eh, tanmateix sí que és cert que no hi ha una empenta des de baix per a crear soviets. Jo crec que això s'ha doncs, d'entendre en part per la política de les direccions de, de les organitzacions del moviment obrer, que van rebutjar aquesta consigna i, per altra banda, eh, per, eh, per, també per les tradicions del proletariat espanyol eh, i per la, per la conjuntura concreta. Què no? és el que trobem? A l'estat espanyol hi ha una tradició sindical molt forta. No? Els sindicats estan molt arrelats en, en la pràctica no? I, la, i, la, i la cultura política dels treballadors, sobretot a Catalunya. Llavors, els sindicats van absorbir molta de l'energia espanyola el, desig d'organitzar-se, de, de prendre el control de l'economia també. Això es va, es va fer en gran mesura a través dels sindicats eh, que no, no eren eines eh, adients no? per, a, per a fer una revolució. Trotsky ho explica, no? perquè són, són organitzacions de temps de pau, no? Eh, que estan fetes per lliurar una lluita econòmica, però no, no per, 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 per encarregar-se no, de les tasques polítiques i per representar a les masses oprimides en el seu conjunt i no només als treballadors d'una fàbrica determinada, no?, d'un sector determinat. Eh, però tanmateix, els sindicats no eren adients per a aquesta tasca, però sí que van absorbir part de l'energia organitzativa de les masses, jo crec. Eh, a més, el fet de que a Catalunya la CNT era hegemònica, doncs no hi havia la necessitat de crear plataformes no? per a un front, front comú, no? que a Rússia els soviets van néixer com a un front comú per a, per a dur a terme vagues, no? entre diferents grups, diferents organitzacions, els sindicats eren febles, no? Això no existia. A Catalunya tenim una organització hegemònica que és la CNT, almenys entre el proletariat industrial, no? En la petita burguesia tenim Esquerra Republicana i tot això. Va, ja tinc deu minuts. Dona'm dos minuts per fer un darrer punt, que és sobre l'evolució de les organitzacions que Pablo n'ha parlat, però jo volia tocar un punt molt ràpidament que és important, que són els orígens del POUM, no?, Yo creo que el, el problema de, de Nini y del POM es que la por encima de ellos y que no es creien en las seues perspectives, perspectivas. ¿no? Una timidez, un, una teviesa de la van del, del no mirarlos a, a distancia y, y, y en relación a eso también, la preferencia ¿no? de las negociaciones desde dalt pero sobre de una feina entre las bases, no A ho veiem sistemáticamente al Yard de la Evolución. de Andreu Nin i, i, i l'esquerra comunista, no, el grup, el els espanyols. Eh, el, el, després dels fets d'octubre del 34, la radicalització de les joventuts socialistes es profunditza, eh, adopten una verbal, una fraseologia, no, obertament bolchevic, no, leninista, tot i que no entenien ben bé què volia dir això, però tenien una actitud molt amistosa envers els trotsquistes i van convidar a Nin a entrar a les joventuts socialistes per bolchevitzar-les i un revolucionari en aquell context ha d'entrar-hi, no? Era una organització de masses amb desenes de milers de militants. Tanmateix, Nin, reflect... reproduint una mica aquesta postura no? de, de timidesa, no? de no voler fer una feina de masses, en comptes de fer això, i Trotsky li va insistir no? que entrés a les joventuts socialistes, en comptes de fer això, eh, va fer un pacte amb el grup de Maurin, que era un grup molt més petit, va fer un pacte des de dalt d'anell i es van fusionar les dues organitzacions. I què és el que va passar després? És important dir-ho. Les joventuts socialistes que s'havien apropat als trotskistes van acabar integrant-se al moviment stalinista, es van fundar les joventuts socialistes unificades i això li va donar per primera vegada una base de masses als stalinistes que abans del 35 eren una força molt petita, no era una força insignificant. Ells van fer una feina de masses que ningú no es va atrevir a, a, fer, no? Eh, I el POUM va reproduir aquesta actitud, no? Eh, va entrar al Front Popular, no? Arribant a un pacte, no? Eh, Distribuint-se, no? Els, el, els districtes electorals eh, no es van mullar realment en el moviment de masses, van continuar aquesta política del BOC, no? De crear sindicats separats des de la CNT, els veritables sindicats de masses. Quan va esclatar la guerra, van formar les seues pròpies milícies i es van distribuir el front eh, amb, el, amb la CNT en comptes de, de, de submergir-se en les masses senetistes. No? Centenars de milers d'obrers formalment anarquistes, però que tendien cap a la direcció del bolxevisme. Tota la política de Nina aixecava barreres no? per, a, per, a, per a fondres no? amb aquestes masses. No diluint el, el programa, però submergint-s'hi per aportar el programa a les masses. Era el que no van, no van fer. No? Eh, i, I això, jo crec que d'aquests errors, és el que he dit abans. Jo crec que Nin sí que era un, era un, revol un gran revolucionario y no era que él no entendés como ha dicho Oscar, ¿no? El que es la dictadura del proletariado y todo eso. Yo era que él inicialmente no entendía. El que pasa es que la acumulación de petits errores va a acabar importando a claudicaciones más mayores y a una degeneración teórica más rápida, ¿Por qué? porque la, la teoría sabía adaptar a la práctica política que, que él tenía que era errónea, que le iba a empeñar a entrar a en un gobierno que era burgués, ¿no? Y que va a jugar un papel contrarrevolucionario, ¿no? eh, nosaltres hem de reivindicar la figura de Nin, ell sobretot en els seus primers anys va jugar un paper molt important i era un gran teòric, però una acumulació de petits errors sota la pressió dels esdeveniments no? i en una situació complexa li van portar a atrair les postures que ell havia defensat prèviament. No? Eh, jo crec que aquest article que ha citat Jofre té errors teòrics eh, garrafals, no? eh, però que s'han d'entendre en el seu context doncs, que ell havia de justificar eh, la, la política errònia d'adaptació al front popular i no només d'adaptació, sinó d'entrada al propi front popular. Eh, i, I jo crec que amb això puc concloure.